Hola, bona tarda ja. Bueno, intervenir en tercer lloc i últim té els seus avantatges i els seus inconvenients. Els avantatges és sentir els companys i veure companys que no els veiem de tant en tant, aprendre coses i aprendre coses com a nivell personal. Proposaré no fer l'esmorzar a casa ja, a partir d'ara. Però dit això, clar, té l'inconvenient que moltes coses que jo tenia preparades s'han dit ja en les dues sessions. És a dir, en tot allò que fa esment a la llei de pressupostos, doncs, lògicament, en el que té a veure amb el personal laboral, doncs ja s'ha dit pel Francesco i per algunes coses també per la Carolina, no? En el sentit de que tot el relacionat amb l'increment, el tema de la contractació temporal o indefinida, ja s'ha esmentat a la primera sessió, l'increment, el tema de l'increment retributiu de la massa salarial, també s'ha dit, a l'1%. Respecte a la modificació de l'EBEP per la llei de pressupostos, amb el tema dels permisos, les vacances, també s'ha dit. I la llei del nou terrafòs de l'EBEP, doncs el que fa és recollir, com bé s'ha dit a la primera sessió, recollir el que havien modificat a la llei del 2007 i recollir-la al nou terrafòs amb aquella finalitat d'harmonització que es deia, feia esment abans, doncs això ja s'ha comentat. Llavors, si deixem de banda allò de l'EBEP, que no puc afegir més del que ja s'ha dit, en el tema de personal laboral tenim el nou text refós de la llei de l'Estatut dels Treballadors. Però és que tampoc el text refós incorpora quasi bé res de nou, perquè té la mateixa finalitat que el text refós de l'EBEP. Harmonitzar el text refós del 95, que s'havia lògicament modificat forces vegades i fins a l'any, aquest mateix any, no? L'any passat, sobretot. Llavors, què aporta el nou terrafòs de la llei de l'Estatut dels Treballadors, el Real Decret Legislatiu 2-2015? Doncs com a novetats, en termes generals, no del personal laboral, de l'administració pública, de l'administració local en concret, com a novetats, si agafem els quadres comparatius del terrafòs del la redacció vigent fins al Real Decret Legislatiu 2-2015, doncs tenim que a l'article segon s'afegeixen l'article 2, el que fa esmena a relacions laborals especials, es recullen en el llistat unes relacions laborals especials que no s'incorporaven expressament, però que estaven en altres normes, per exemple, els d'advocats, la dels menors internats, el personal de residència dels titulats en ciències de la salut. Això aquesta és la primera modificació del terrafòs, que aquí podrien haver dit que és interessant que el legislador, ja que està en aquesta fase des de fa un parell d'anys d'aquesta promiscuïtat legislativa, perquè el bo és un perill des de fa un parell d'anys, doncs que haguessin entrat a fer d'una vegada, que allò que ha comentat més d'un cop els companys, doncs fer la relació laboral especial de l'empleat públic, el laboral almenys, no? Ja que hem metido sin harina, hem fet 2 anys de modificacions, doncs que haguessin entrat, no? I tenir una relació laboral especial, que ho és de fer, però tenir-la arreglada. No s'ha aprofitat aquesta ocasió. Esperem que no sigui més d'hora que tard, es faci, perquè jo crec, i suposo que tothom, entenem que esdevé necessari perquè el personal laboral no és el mateix en una organització pública que en una empresa privada. Això està clar i tots ho patim. O sigui que això s'hauria d'arreglar d'una manera o l'altra, no? Per exemple, el famós tema de la tipologia del personal laboral de les administracions públiques, no? El famós tema, per no entrar, perquè és recurrent, no? L'indefinido no fijo. Que allò, quan expliques a classe, no, tu pots una cara de dir, què diu aquest? Aquest professor està, no sé, s'ha envegut de l'enteniment, no? M'està explicant
que l'Estatut té el fijo discontinu. I dius, fixa discontinu és que és indefinit. Que ho entengui, no?, l'estudiant. I després arriba, bueno, relacions especials, jo sempre ho explico a relacions especials, no?, encara que no sigui la llei, i dius, no, hi ha el fix, l'indefinit, no fix, i el temporal. I clar, però si ha dit fa un dia, una setmana, que el fijo discontinu era indefinido, no? Clar, feia entendre això sense una norma que regula aquesta relació laboral especial, doncs és força complicat. I això és mantenir una situació, un estatus, que no va bé per ningú, per a ningú. I anem tirant, en aquest tema, anem tirant de la jurisprudència que faré esment després, no? De resoldre els problemes via judicial quan es poden evitar molts, fem una regulació sistemàtica que harmonitzi i ben assistida pels tècnics que ni aquí han intervingut i que en saben del tema. Però, bueno, fet aquest parèntesi, aquesta és la primera modificació, el tema de les relacions laborals especials, el llistat. A més, no hi són totes les relacions laborals, o sigui que un apanyo, o sigui que no han fet res que incorporar tres de totes les que poden haver-hi. La segona modificació, si seguim l'ordre de l'Estatut, de l'articulat, és que l'article 8è sobre forma del contracte de treball han incorporat el que havia a l'article 16, el tema de la comunicació a l'Oficina Pública d'Ocupació, que l'han tret de l'article 16, l'han posat a l'article 8è i han reordenat a l'article 8è el tema de la forma del contracte de treball, però no afegeixen res nou i s'agafa el del 16 i posar-ho, el que era el 16.1 antic, i posar-ho a l'article 8è. Després, en l'article 11, que fa esment als contractes formatius, quan es fa esment als convenis col·lectius sectorial estatal i, o en el seu defecte, convenis col·lectius sectorials d'àmbit inferior, es fa esment al tema de les que efectes de determinar els llocs de treball que poden ser ocupats, s'elimina la referència a llocs de treball, funcions, nivells i esmenten grups professionals en el sentit de l'article 22 de l'Estatut i l'article 39, el tema de mobilitat funcional, de que la classificació professional ha de ser per grups professionals. És una mera correcció sistemàtica del que ja amb la reforma laboral ja es volia. Allò on apareix semblant el tema de la incapacitat permanent i la invalidesa permanent s'ha fet, o el tema de discapacitat, on hi havia llocs nivell posar només grups professionals. Seguint l'ordre sistemàtic, arribem a l'article 16 de l'Estatut, que l'han buidat, l'han tret del tema de la comunicació dels contractes, i ara l'article 16 de l'Estatut incorpora el contracte fix discontinu. El que apareixia a l'article 15, apartat 8è, ara està a l'article 16, però el mateix contingut. O sigui que aportar no aporta res, només canviar d'article. Semblant correcció és el que han fet a l'article 19, el tema de seguretat i higiene o el treball, que es deia habitualment, i l'anomenen seguretat i salut laboral. O seguretat i salut no el treball. Com a higiene és una modalitat, una especialitat de la prevenció, doncs una mera correcció només de nomenclatura. I anomenar dir expressament delegats de prevenció on deien òrgans internos en la empresa competentes en matèria de seguretat. O sigui que una mera correcció sistemàtica amb d'altres normes. En el tema de, seguint així l'ordre, anem a la paternitat, l'antic article 48 bis, que com ja s'ha fet esment aquí diverses vegades, doncs ara el que han fet és incorporar, treure l'article, eliminar, suprimir l'article 48 bis, incorporar-ho a l'article 48 juntament amb la maternitat i equivalents. És una mera ordre sistemàtic del mateix article 48.
una cosa semblant han fet amb el tema de l'article 57 dels salaris de tramitació. Quan excedeixen els 90 dies, doncs l'han tret de l'article 57, l'han posat en l'article 56, i l'article 57 ara és el 57 bis d'abans, que era quan hi havia un procés concursal. No és sac, mover pieces, o sigui, corre. Després, lògicament, han reordenat les disposicions addicionals i finals, però de nou, res. No n'hi ha novetat. O sigui, de tota aquesta voràgine normativa, el que és estrictament laboral, l'estatut dels treballadors s'ha salvat. S'ha salvat. No hi ha novetat al frente. Per una vegada ens hem quedat tranquil·lets. Seguretat social és una bogeria, empleats públics, tal, mica, però laboral s'ha quedat la cosa tranquil·la, pacífica, ja tocava, de tant en tant. Llavors, temes més relacionats, lògicament, amb el personal laboral de les administracions públiques, amb el nou terrafós de la BEP, doncs ara dir que l'antiga disposició addicional vintena, la que feia esment a l'acomiadament per causa subject a top, en el sector públic, ara la disposició addicional 17a. D'acord? I canvien, en lloc de dir article 51-52c de l'Estatut de los Trabajadores, article 52-52c d'aquesta llei. I ja està. I no han dit res més. O sigui, no n'hi ha novetats en relació amb l'àmbit del personal laboral. Llavors, què em queda dir? Doncs fem un repàs d'un any de novetats jurisprudencials en l'àmbit laboral que tenen a veure, lògicament, amb l'àmbit del personal laboral en general i de les administracions públiques en particular. Bé. Aquí tenim el tema que ja es fa esment, el tema recurrent dels indefinits no fixes. Com ja vàrem fer esment fa unes poques setmanes, alguns membres que estan aquí, els companys, que ens vam coincidir en un altre acte, el tema del que ara fa més o menys 20 anys, de l'indefinido no fijo, per sentència del Tribunal Suprem, doncs els últims anys, i com bé sabeu, doncs va anar canviant de parer el Tribunal Suprem respecte al tema de l'extinció de la relació dels indefinits no fixes. Quan semblava que ja a la dècada del 2000 s'havia quedat més o menys la cosa pacífica dient que podria ser una mena de condició resolutòria i que s'extingiria quan s'amortissés, després van afegir per l'administració d'un contracte temporal dels antics 8 dies, ara 12 dies. Però és que fa un any, el dia de Sant Joan, el dia 24 de juny del 14, seguida per una sentència del 8 de juliol del 14 i ratificada, si no recordo malament, el 14 de febrer de 2015, clar, a l'indefinit no fixa se l'ha distingir aplicant l'article 51-52c, que ja ho recull d'una manera no directa, sinó indirecta, aquesta nova disposició addicional. D'acord? O sigui que fins que no hi ha un altre canvi jurisprudencial, doncs seguim com des de fa més o menys un any en l'indefinit no fixa. Què és correcte? Què no és correcte? Bueno, cadascú podem tenir una opinió i podem tenir una opinió i intentar que els tribunals modifiquin la seva opinió. A vegades s'ha d'anar intentant, s'han d'anar provant. Sembla que a hores d'ara el Tribunal Suprem no canvi de parer. No canvi de parer. Però si fem una evolució de la doctrina des de fa 20 anys, ha canviat 3 vegades de parer. En 20 anys. Home, surt a cada 6 anys o 6 i mig, hi ha un canvi. Si és així la ràtio aquesta, haurem d'esperar fins al 2020, així,
per si canvia la cosa. Si tot continua igual, a la norma. A la norma. D'acord? O sigui que en aquesta cosa, qüestió és pacífica a hores d'ara. Un altre tema que va tenir molta rellevància arran de la reforma laboral del 2012 és el tema de la negociació col·lectiva, dels convenis col·lectius. El famós tema de l'ultraactivitat dels convenis. Ha estat resolt el tema. Aquesta qüestió també se va resoldre a finals de l'any passat. Ara bé, aquí sí que potser hi ha més discrepàncies. Que tinguem un conveni més enllà de la vida que permet la norma, si en el contracte es fa esment directament a les clàusules a segons el conveni, la contractualització de les condicions convencionals via perquè ho diu directament segons conveni, clar, això té un avantatge, que és salvaguardar els drets dels treballadors, aquell cas concret de l'empresa de Mallorca, que va fer una bogeria, pagar el salari mínim interprofessional al mig mes de setembre, això no toca, però, clar, si ho fem a l'inrevés, si en lloc de fer esment al conveni posem totes les clàusules en el contracte, totes les clàusules en el contracte redactades, això pot tenir un efecte indirecte. Si estan totes fixades expressament en el contracte, sense cap esment del conveni, aplico el 41 i me quedo tan panxó. El 41 de l'Estatut. Que el 41 és per a modificació de condicions substancials pactades amb el treballador o col·lectivament, que no sigui un conveni col·lectiu de l'Estatut. D'acord? Clar, direu, clar, si són inferiors al conveni, clar, hi ha un prerequisit. No? Però quan el conveni perdi la vigència i ja no pugui aplicar-se més enllà del que digui el conveni col·lectiu, si posem un any, vamos a suponer un any, i tenim les clàusules en el contracte, doncs és una manera indirecta d'evitar l'aplicació de la contractualització de les condicions de treball. Perquè si són pactades, les pots modificar unilateralment pel via del 41. Si desapareix el conveni. La qüestió és que la negociació col·lectiva ha protegit, en general, ha protegit el que desaparegui el conveni col·lectiu. Que aquesta és una altra qüestió, si la negociació col·lectiva ho podia fer. Amb un criteri finalista, lògicament, els negociadors en un conveni col·lectiu, que és un dret fonamental, si negocien els sindicats, lògicament, no és un dret fonamental, doncs lògicament el legislador, per poder limitar aquest dret fonamental, l'hauria de fer per llei orgànica, en primer lloc. D'acord? Però suposam que els articles del títol tercer del text refós de l'Estatut tinguessin aquest tema valor de llei orgànica, si entenem que és dret fonamental, perquè si no respectem ja les coses que els principis bàsics, no, del dret, ja anem malament. Doncs si, com deia, si està la llei, una limitació temporal i no és dispositiu, encara que sigui un dret fonamental el dret de la negociació col·lectiva, el saltar-se la llei no justifica que sigui un dret fonamental saltar-se un precepte legal. Una altra qüestió,
Per una interpretació finalista, sí, inconvenis de l'UIT, lògicament, 89, 98... Però, és a dir, que tot no es pot fer a la negociació col·lectiva. Allò que es va fer en l'any 13-14, la negociació col·lectiva era molt discutible. Amb la interpretació finalista, jo sóc partidari, per exemple. Qui millor que les parts per negociar les condicions de treball. Però, literalment, havíem de tenir cura. Això es va salvar amb la sentència del desembre de 2014 i tenim aquesta doctrina que ja veurem a veure si es manté o no es manté i a veure què passa. La pràctica s'ha solventat pels mateixos negociadors, o sigui que jo aquí, excepte que l'administració laboral tingui un afany d'impugnar d'ofici tots els convenis col·lectius, doncs no crec que ningú sigui partidari d'impugnar-los. Una tercera qüestió que ja s'ha comentat abans també era el tema dels temporals respecte al personal temporal, respecte dels drets de tema de permisos, que com bé s'ha dit el Francisco, com moltes vegades ja ha fet el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, no només les sentències que ha fet esment, que són les més recents, sinó d'anys enrere també, equipara a tots els drets per la directiva comunitària del treball temporal, equipara als que tenen una relació indefinida, independentment del títol de la relació, el títol jurídic que sostingui la relació, com bé s'ha comentat el Francisco. O sigui que en aquest tema, que és un tema que dona molta litigiositat, molta controvèrsia als tribunals aquí a Espanya, doncs el Tribunal de Justícia ho té ja solventat des de fa anys i aquestes sentències són molt rellevants perquè són molt recents. Una altra qüestió dels últims 6 mesos que ha afectat a l'àmbit laboral, el personal laboral, és el tema dels acomiadaments, acomiadaments objectius i col·lectius. I com bé feia esment fa unes setmanes la companya, la Carolina Lagana, Gala, que va fer una altra ponència en un altre foro, la majoria d'acomiadaments col·lectius i objectius de causes de top han afectat precisament a personal de les administracions públiques, més que les empreses privades. El nombre de persones afectades ha estat més al sector públic que no al privat. Tot i que potser fan més ressò de la Coca-Cola que d'alguna administració o entitat del sector públic. I de la sentència, sobretot de l'any passat, del 2014, acomiadaments objectius, doncs, estan aplicant les causes de top en el sector públic, més o menys adaptant l'article 51 i 52c de l'Estatut al sector públic. Hi ha amortització de llocs de treball per causes de top. Aquí el tema principal és el tema pressupostari, la situació econòmico-financera que dèiem abans a la primera sessió, la primera ponència. Doncs clar, igual que moltes coses que estableix l'EBEP depèn de, o la llei de pressupostos generals de l'Estat depèn de la situació econòmica i financera, doncs lògicament això també afecta el manteniment dels llocs de treball. I la sentència, sobretot de l'estiu de l'any passat, juny, juliol, setembre de l'any passat, de 2014, doncs van en aquesta línia. O sigui que igual que sempre es diu, i les dades que ha posat el Francisco són evidents, el tema de la reducció de personal, doncs ha afectat molt a l'administració local i a entitats del sector públic. O sigui que, panorama judicial, una banda positiu, tema ultraactivitat, de resoldre aquell problema i aviso navegantes per si de cas hi havia més intencions de fer aquella bajanada, lògicament, manteniment i reconeixement de drets dels empleats temporals respecte dels indefinits i dels funcionaris, fins i tot,
per via del Tribunal de Justícia, com moltes coses, com us fa fer esment tant en l'àmbit de la ponència d'en Francisco com de la Carolina, del tema de les vacances, per això IT, maternitat i equivalents, amb els 18 mesos posteriors, també deriva d'una sentència comunitària del Tribunal de Justícia de fa ja més de 15 anys, més o menys. I en el tema de regulació d'ocupació, doncs aquí se l'ha aplicat l'Estatut dels Treballadors, directament, que era la finalitat també de la reforma. Pues clar, no es podem oblidar de la finalitat de la reforma, quan van incorporar precisament el personal al sector públic. O sigui que aquí mai diríem, ho haguéssim dit fa anys, que ho veríem això, clar, mai ho haguéssim dit, però es va incorporar i s'està aplicant. O sigui que d'aquí en el futur, esperem que no s'apliquin més, però que jurisprudència ja tenim i norma tenim. I norma tenim. D'acord? A efectes del tema del temps de treball, que s'ha tret, el tema de la llei de pressupostos i en relació amb l'EBEP i l'aplicació en l'àmbit dels empleats laborals. L'única novetat, per si dic, incorpora el terrafós, és afegir el permís retribuït de l'article 37.3, l'apartat, la lletra, em sembla que era la G, la de tècniques de preparació al parto, que han afegit el tema d'aquelles sessions que s'han de fer prèvies a l'adopció o ara la guarda, no? Però és una incorporació no novedosa perquè ja s'havia introduït prèviament una llei. O sigui que no n'hi ha de novetats. I temes així concrets, específics, més d'enllà, jo crec que no n'hi ha, excepte que vosaltres em digueu, no, és que mira, tenim un cas i tal, que a veure què opineu. Doncs opinem tots. O sigui que la meva intervenció, gràcies als meus companys, doncs va estar més reduïda del que jo pensava, no? Però bueno.